Comencem a viatjar amb Art per a tothom. El nostre primer viatge i ho farem al cor del surrealisme a París, en motiu del centenari d'aquest moviment i de l'exposició que es fa al Centre Georges Pompidou, que és l'exposició de l'any titulada Surrealisme. És entrar en un laberint i jo us explicaré tota la iconografia i simbologia surrealistes. També anirem a veure llocs a París molt relacionats amb aquest moviment, que com tots sabeu va ser originats allà, com per exemple la casa museu de Moreau, de Gustave Moreau. Pocs sabreu que Dalí, el qual avui faria 120 anys, Gala faria 130 i 50 del Teatre Museu, doncs bé, Dalí va escollir aquest museu per anunciar ni més ni menys que faria ell també un museu. Per tant, totes les visites especialment escollides i totes elles explicades per mi, una especialista en Dalí. Fins ara.